fa una estona estàvem parlant de tots vosaltres i dèiem que el temps passa volant. Avui estem aquí parlant de graduació amb tot el que això comporta. Molts de vosaltres fa molt temps que des de primer de primària esteu a l'Oriol Martorell, altres us heu anat incorporant en diferents promocions i cursos i els últims són els que s'han incorporat a primer de batxillerat, però la cosa és que a nivell de grup no se sap qui va estar primer i qui va estar últim. Som un grup molt potent. A la Junta d'Avaluació tot eren felicitacions, perquè realment han sortit uns resultats molt bons. Acadèmicament sou molt brillants. Sí que és veritat que ja veureu aquí que uns tenen premi d'honor, uns altres matrícula d'honor, però ve de dècimes en alguns casos. Per tant, per mi tots sou matrícula. Hi ha una matrícula que no se't pot donar, però que la vull anomenar, que és la de l'Albert. L'Albert ha estat un noi que ha passat un curs no gens fàcil, perquè ha tingut una intervenció molt complicada i ho ha gestionat molt bé. Bé, dit això, podríem anar dient moltes coses de cada un de vosaltres. Penseu que cada grup que aneu sortint deixeu un buit, deixeu una empremta, sou història de l'Oriol Martorell. Sí que ens agrada que quan marxeu de tant en tant ens vingueu a veure i ens expliqueu com us va. Hem intentat acompanyar-vos amb encerts i desencerts, ho hem fet de la millor manera possible. És veritat que amb cada grup que passa per l'escola aprenem coses, perquè ja no sou nens i nenes, ja sou nois i noies, o podríem dir homes i dones, no? I que realment esteu preparats pel que us ve de futur. Nosaltres hem intentat donar-vos els valors de saber treballar en equip, el del compromís, el de donar allò millor de vosaltres quan inicieu un projecte, una orquestra, un grup de cambra o el que sigui. El millor és que cadascú de vosaltres sempre posi el que ell té de bo o ella té de bo. Crec que junts sou un gran equip, junts sou un grup fantàstic i realment us trobarem molt a faltar. Jo us
complicat que és encara. En aquesta etapa, on les relacions interpersonals són tan importants i necessàries, heu demostrat tenir resiliència, seguint endavant i superant aquest entrebanc. Sens dubte, el confinament ha marcat un abans i un després a les vostres vides. Heu crescut de cop. Durant aquest batxillerat, no només heu adquirit coneixements de música, història, fonaments, heu après una lliçó de vida. Alguns de vosaltres haureu patit de prop la malaltia.
o inclús la pèrdua d'alguna persona estimada. Volem fer també un reconeixement especial a aquelles persones que ens han deixat i que no poden estar avui aquí. Segur que, com nosaltres, estaríem molt orgulloses de la vostra graduació. La quarta paraula és compromís. S'ha de recordar d'on venim, per saber cap a on anem. Recordeu sempre que veniu d'una escola pública, on la música ha estat present cada dia de la vostra vida escolar. Aviat sabreu que la vostra estada en aquesta escola ha estat un privilegi que us heu guanyat a pols. Més que un privilegi, heu estat amb el vostre esforç que heu aconseguit les places per estudiar en aquesta escola. Està claríssim, això? Una oportunitat molt important a la vostra educació, però a més, la vostra música també és una eina social, un mitjà per compartir el que sabeu i per ensenyar a d'altres que no han tingut la vostra sort. Teniu a les vostres mans la possibilitat de fer de la música un instrument molt valuós per col·laborar en la construcció d'un món millor. Recordem les paraules d'en Nelson Mandela, on deia que l'educació és l'arma més poderosa per canviar el món. Per vosaltres, promoció del 2021 de l'Oriol Martorell, nois i noies, enhorabona! Ara, sortiu allà fora. Feu el que ja ens heu demostrat que sabeu fer. Seu bons músics i bones persones. Disfruteu. No penseu que anava a llegir tot. Ara, la veritat, moltes felicitats i que el nou món que porteu als vostres cors es faci realitat. Endavant! Que tingueu molta sort en aquesta vida.
primer de tot, esmentar que és per mi i per al Joan i per també els nostres companys que també fan discurs amb nosaltres, doncs poder donar aquest discurs de graduació en nom dels companys i amics graduats avui aquí. Avui aquest acte marca la fi d'un dels camins més importants que hem tingut la majoria fins ara i aquest final el compartim tots amb una alegria per haver aconseguit una meta personal que ens vam proposar fa uns anys. Fa uns anys, molts, tots, començàvem primària, no? Durant tots aquests anys hem acumulat experiències, moments, records, a cada lloc de la nostra escola, a les classes, a algunes de les aules, als passadissos, al menjador, a les escales. Qui no recorda el primer dia de classe amb l'ànsia de conèixer els nous companys? Al final, cadascú de nosaltres ha deixat la seva pròpia marca, ja sigui per una resposta inesperada, per una broma o per una resposta, això m'he dit, per una petjada que ens ha deixat uns als altres. El simple fet d'haver-nos conegut fa que no ens oblidem mai dels companys que hem compartit totes aquestes experiències i que aquestes experiències les portarem amb vosaltres. Tampoc oblidar els nostres amics, tant els quals teníem abans d'arribar aquí com els que acabàvem de conèixer a la classe. Us volia recordar que és molt difícil trobar un bon amic. Més difícil deixar-lo, però és impossible oblidar-lo. Intentaré no emocionar-me. I no oblidar-nos també dels nostres tutors, aquells que creies que t'exigien tant quan et deien 2 exercicis de mates per demà. Però després, amb el temps, aprens que aquestes exigències ens han fet ser persones i treure el millor de nosaltres i adonar-nos que realment del que som capaços de fer. Volia recordar-los que una cosa molt important que no en totes les escoles passa i és que aquí a l'Oriol Martorell som molt poca gent i, almenys des del meu punt de vista, i crec que el compartireu amb mi, això ens ha beneficiat a tots, ja que al final hem tingut un tracte molt més personal, sigui entre alumnes o professors, alumnes o el que sigui, i al final hem acabat sent tots una petita família que sempre ens recordarem i això, acabem sent una petita família i que hem tingut un tracte entre els professors i alumnes molt més pròxim. Sobre això també m'agradaria destacar que per bona o mala sort hem sigut l'última promoció que ha pujat aquí a l'ESO, a l'edifici de secundària, sense dansa, cosa que ens ha beneficiat pel tema espais. Venint des de baix, hem vist l'escola créixer i hem pogut créixer amb ella. Ara, orgullosos, podem dir que vam ser la promoció que encara va poder caminar tranquil pels passadissos, no com ara que tota la gent d'amunt i avall, aquesta escola sembla un guirigall. I ja per acabar, in conclusion, voldria donar les gràcies en nom de tots els alumnes de primària, d'ESO i batxillerat, començant pels professors de primària, en especial els nostres tutors com van ser l'Eulàlia, la Carme, la Rosa, el Sam, la Pilar i, entre molts altres, i les nostres primeres professores de llenguatge musical com són la Núria, la Isabel i també va venir la Imma. I nosaltres, els professors, i també volem agrair a tots els professors d'instrument, és que em tremola tot, que ens han aguantat a cada audició que feien els que ens han portat, els que ens han posat l'instrument per primera vegada al davant i ens han motivat a seguir cada dia amb l'instrument. Aquí hi ha el detall amb el Bernat. On estàs? Doncs Bernat, el nostre productor de segon de batxillerat, volem donar-te les gràcies per tot el que has fet per nosaltres, des de part de nosaltres dos, i tota la classe, però com que després ja parlaran i després ja no ens tocarà tenir el micro, ens avancem. Doncs, bé, volíem donar-te les gràcies perquè ens has donat tot el que sabies i tot el que has pogut amb totes les teves presentacions, tot el currasso que has fet, amb les roses de Sant Jordi, que aquell dia ens vas trencar. I entre tot això ens has ensenyat a com valorar l'art. Però el que no sabíem era que tu ets l'art en persona. Gràcies. Bé, després d'aquest gran discurs que ens han fet el Nil i la Dos, us parlarem una molt breu estona, crec jo, sobre la meravellosa ESO que vam passar aquí a l'Oriol Martorell. Un temps que crec que tots recordarem i possiblement crec que el recordarem com un dels millors períodes de les nostres vides.
Per molts dels que esteu aquí, la vostra estada en el centre va començar a primària i per molts altres va començar el dia 11 de maig de 2015, amb les proves d'accés al centre. La veritat és que la prova va ser una barreja entre una tensió i uns nervis molt elevats i alhora un cachondeo total. Encara tinc la imatge de l'Albert i la Carla tirant-se avions de paper a la prova de llenguatge musical. Qui ho hauria dit que al final hauríem estat amb ells 6 anys. Sí, imagina't. Bé, suposo que recordeu que uns dies abans de començar primer d'ESO ens vam reunir tots a l'antiga biblioteca, que ara és més que una biblioteca, és un espai batxillerat abandonat i una aula de primer d'ESO, alguna cosa així. I allà doncs, vam fer una reunió on ens vam veure per primer cop les cares, els que vam entrar nous i els que venien de primària també. Aquell dia ens vam presentar entre tots dient el nostre nom i una cosa que ens agradés. Crec que la millor presentació, sens dubte, va ser la següent. Hola, em dic Joan Flores, soc del Papiol i m'agraden les coses sàdiques. Arribant al primer dia d'ESO, al Real Martorell, i tot era nou per tothom. Però sincerament he de dir que l'acollida que vam rebre els nous per part dels nostres companys que venien de primària i per part del centre va ser molt càlida i ens va permetre adaptar-nos molt fàcilment. És innegable que ja des del primer dia tots vam fer pinya i entre tots vam ajudar-nos a sentir-nos com a casa, encara que comencéssim una nova etapa en el nou centre. Bé, com tots us imaginareu, molts dels millors moments de l'ESO els vam viure a les colònies. Com oblidar les colònies de primer d'ESO, que van ser justament a la segona setmana de curs. Recordes quan vam disseccionar aquells peixos a la casa de colònies? I també quan vam anar a la platja i ens vam posar dins de les onades amb pantalons i una roba. Sí! I també les colònies de segon, que van ser, en certa manera, les colònies de l'amor per món. Aquelles colònies van ser brutals. Te'n recordes quan estàvem esquiant tranquil·lament i de cop el Vicenç ens passava superràpid pel costat? També va ser molt divertit quan vam fer l'excursió de raquetes amb en Jaume Otero, que va acabar en una batalla campal de boles de neu. També et dic que les colònies de tercer d'ESO van ser molt xules també. Només cal mirar l'Albert com vam dormir. Un Albert que estava literalment al costat d'un prostíbul gai. Van ser unes colònies molt curtes, però vam aprofitar el temps d'una manera impressionant. En tan sols 3 dies i 2 nits vam tenir temps d'anar i tornar a Madrid en autobús, on fins i tot vam veure nevar en aquell viatge. També vam fer molta música amb els alumnes del Moreno Torroba. Vam fer cultura anant a veure l'espectacle Billy Elliot i l'obra de teatre La Llamada, que per molts més que La Llamada va ser La Sobada. I sobretot vam aprofitar el temps per passar-nos-ho superbé. Visitant Madrid de dia i sobretot liant-la a l'alberg de nit. Fent partides de futbolín i escapant-nos del Marquès Vert en Campillo fins les tantes de la nit. Les últimes colònies que vam viure a l'ESO no es van quedar curtes, amb un viatge a Londres de 4 dies. La veritat és que el sol fet de viatjar amb avió tots junts va valdre la pena, encara que els treballadors de l'avió i els pobres passatgers van acabar cansats de nosaltres. A l'anada no paràvem de cridar, i a la tornada perquè es van posar tots sentimentals i ja era l'últim viatge que fèiem junts. Londres va ser tota una aventura, i sobretot les cases on vam dormir. Jo, sincerament, molts de vosaltres vau tenir sort, però jo encara no entenc com vam acabar amb Pol, amb Víctor, l'Alòs i jo en el cotxe d'una tal Filarina, que era una senyora d'uns 80 anys que no parava de tossir i fumar. Bé, en general ens vam passar molt bé fent totes aquestes coses a Londres, però de tot cor crec que hi va haver uns quants llocs en concret on ens vam sentir com a casa. Aquest lloc crec que sens dubte va ser el McDonald's, on vam esmorzar, tornar a esmorzar, fer les patatetes fregides de vermut, dinar, berenar, tornar a berenar un altre cop i un altre cop fins sopar. I parlant de menjar, ja que estem, i deixant de banda tots aquests grans records de les colònies, centrem-nos en les situacions que hem viscut al menjador, que crec que valen molt la pena. El menjador de primer i segon d'ESO era perfecte.
El menjar estava boníssim. La Marta i la resta de les cuineres eren molt amables amb tothom. I els monitors, que en aquell temps eren el Santi, la Glòria, la Carme i la Yolanda, eren molt bona gent. Gairebé sempre ens deixaven menjar la quantitat exacta que volguéssim. Gairebé sempre. Cap a tercer hi va haver un canvi radical. Va arribar una molt bona iniciativa que era evitar el consum de carn, però no va ser gaire ben acceptada pels alumnes. Es van substituir plats que solíem menjar freqüentment, com el meravellós pollastre arrebossat que menjàvem, per plats com la lasanya de llenties, els falafels aquests xungos que no saben què porten, les croquetes de mil, el seità, també la sopa de mil. I a sobre, un any després, arriben els dos monitors, crec que ens podem permetre dir més incompetents que l'escola Lets, en Víctor i en Pauan. Bé, tots sabem que com a monitors són incompetents, però cal remarcar que des del primer dia en el que els vam conèixer vam passar a formar part del nostre grup i sempre els vam tenir i els hem tingut al costat com a grans amics. En Pauan de vegades massa prou. Per anar concloent aquest discurs, ens agradaria rememorar així per sobre alguns moments més divertits que vam viure durant l'ESO. També algunes de les liades més grans que vam fer. Durant l'ESO vam celebrar un casament doble, que va acabar amb una parella que no va assistir i l'altra que va acabar molt malament. I al final de l'acte va arribar al menjador, on tothom va agafar un got ple d'aigua i el va tirar a l'aire. Malauradament, el casament va acabar amb una incidència col·lectiva excloent el Nil, l'Edu i en Genís, que estaven fent una competició per veure qui podia menjar més macarrons. Una incidència grupal que passarà a la història va ser quan uns quants del grup vam agafar unes taules d'aquí que hi havia pel pati i les vam fer servir de trineus per tirar-nos per les escales d'allà. Bueno, i a part d'aquesta, que crec que ens van passar una mica, les liades més grans jo crec que les van fer a les aules, no? A segon d'ESO, el curs on crec que ens van passar una mica, era freqüent amagar-nos darrere les taules, dins els armaris, i fins i tot amagar-nos entre els barrots de les finestres i les persianes. Per a simular que no hi érem, i quan ens feia una mica mandra amagar-nos, simplement bloquejàvem la porta o omplíem l'entrada de l'aula amb cadenes i taules. Un dia recordo que tots els alumnes de la classe A i la classe B ens van posar a la mateixa aula, en una aula de tecnologia, i a cada cadira, per exemple, hi havia 2 persones assegudes, i a cada taula 3 ocupant-la. I el millor d'aquest dia va ser que el professor va començar a passar llista i ni se'n va adonar que hi havia el doble de persones a la classe. Quina pena que l'Aroa se n'adonés al cap d'una estona i caiguessin incidències com una font. La música també era molt freqüent a les aules. Des dels concerts que la Caral feia pujada sobre una taula fins a les cançons que van compondre en honor de professors, com la cançó d'en Guillem Portell. Bé, estic segur que del període de l'ESO no oblidarem mai les situacions que vivíem a les classes, ni als vestuaris de treball físic, ni a les classes d'italià, amb les auxiliars, la Clàudia i la Federica, ni les classes de tecnologia d'en Gabriel Roca i encara menys les d'en Joan Pedroche. Tampoc oblidarem les classes de mates, encara que sí que oblidarem les equacions, bueno, de fet ja hem oblidat les equacions que vam aprendre amb la Xarc. I bé, tampoc oblidarem mai els patis on sempre hem xerrat sense parar, hem jugat a jocs molt mítics com l'Infectada o el Regal i també hem fet partits de futbol interminables dels quals hem sortit tots molt suats. Perdó per si ens hem fet molt pesats, però aquest és, sens dubte, el millor moment per rememorar aquest període tan important de les nostres vides. Un cop més, agrair al centre per tot el que ha fet per nosaltres durant tots aquests anys. I sobretot, sense treure mèrits al centre, donar mil gràcies a tots els companys que avui sou aquí, amb els quals ens graduem avui, i també els companys que van marxar durant el període de l'ESO, que encara que els anem veient freqüentment, se'ls troba molt a falta. Bé, ara, ja acabant, us deixem amb en Xavi i la Laura, que I una mica en representació de les persones que vam entrar primer de batxillerat, després parlarà la Laura que explicarà la seva versió, però bueno, vam entrar 6 persones, 5 noies i jo, i bueno, començaré, també m'ho he apuntat, així que estaré llegint.
I m'agradaria començar dient-vos que en un principi jo realment no tenia clar si volia estar o no a l'Oriol Martorell. De fet, vaig entrar una mica per casualitat i tenia bastanta por de la gent amb la que em podia trobar. De fet, la meva primera impressió no va ser bona, és a dir, no va ajudar gens com us vau comportar. Ara m'explicaré, perquè després d'un primer dia pèssim, on em vaig trobar el Flores amb les ulleres de sol, les xancles i la rinyonera, com si anés a la platja un diumenge, i després, que estava amb el Nil, que estava com un loco, ets nou, que ja et vaig dir que era nou a la primera, però m'ho has preguntat com 10 vegades. La veritat és que no tenia molt clar si realment aquest era el meu lloc. La cosa no va millorar gaire, per no dir gens, quan vam arribar a l'auditori, no sé si us en recordeu, ens vam sentar tots, i el nostre company Mameli em va fer la típica broma del novato, la típica jugarreta que li fan al nou, perquè jo vaig arribar i estava sol, literalment, estava sentat en una esquina, i van dir: bueno, els de segon de batxillerat que s'aixequin i vagin. I clar, jo era el primer, i el Mameli, sabent-ho, em va dir: ves! Què passa, que jo vaig anar i tothom es va riure de mi? Vamos, que no va ser una arribada, per dir-ho, molt còmode per mi, i no tenia gens clar si volia o no estar. Però per sort, les coses van anar canviant i a poc vaig anar-vos coneixent i vaig començar a introduir-me en aquesta gran família que és la teniu creada. Crec que parlo en nom de tots els nous quan dic que era molt complicat socialitzar amb el grup. Això era perquè, clar, us coneixeu des de l'ESO i teníeu com grupets creats, és a dir, uns amb uns, uns amb els altres, i en el meu cas jo no tenia ni idea amb qui parlar, si anar amb el grup dels locos aquests que estaven tot el dia pujant-se per les parets, que si amb les noies, i estava una mica perdut. Però he de dir que en cap moment m'he sentit sol o poc acompanyat per part dels meus companys i companyes. Alguns de vosaltres porteu aquí més de 10 anys, altres 4, altres 2 com jo, altres menys. I s'ha de dir que heu omplert de 1000 històries aquestes 4 parets que es cauen a trossos. Personalment i com tots, s'ha de dir que en alguns moments a les tutories amb el Bernat hem tirat una mica de bif a l'escola, tot és una realitat. Però, i si no que li preguntin al Bernat, que abans ha parlat. Però la veritat és que m'agradaria dir que estic molt agraït a l'escola, ja que m'ha donat l'oportunitat de conèixer grans persones, grans músics, grans professors, grans amics i gent molt important i especial que estic segur i desitjo que sempre estiguin al meu costat. Tot i que jo venia amb unes expectatives totalment educatives i d'alguna forma totalment de formar-me com a músic, d'entendre què era aquest món, en aquests 2 anys he acabat sent tot el contrari, ja que el que realment m'emporto són aquestes 27 persones que m'han demostrat unitat en moments difícils, ser una pinya i sobretot que la bona música està a l'abast de molt pocs. No em vull enrotllar molt més, només volia acabar donant moltes gràcies a tots i a totes i que, tot i que no us vaig posar gens fàcil al principi quan vaig arribar perquè no parlava amb ningú, em vau fer sentir com a casa des del primer moment. I per acabar m'agradaria dir que, en dies tan memorables com aquests, quan la nostra experiència i sentiments parlen més que mai, resulta però difícil expressar els sentiments que ara mateix compartim. Una barreja d'alegria i orgull, melancolia i satisfacció. Avui arribem a la fi del viatge. El desenllaç d'una història que va començar anys enrere, però que contonia per tots. De formes diferents, però amb les mateixes ganes. Espero veure's aviat. Moltes gràcies. Bé, com ja han dit abans, jo fa uns mesos que vaig arribar aquí, a un lloc nou per mi, amb gent nova a la gran ciutat. I em vau acollir com una més d'aquest grup d'amics i companys que ens uneix un art, la música. Tots junts hem pres un camí incert i ple d'obstacles que és el de ser músics. I ara, molts de nosaltres prendrem camins diferents que ens portaran a llocs diferents. Però mai hem de perdre la il·lusió i... Perdó, és que estic nerviosa. Guapa! Però mai hem de perdre la il·lusió de seguir fent música i de seguir fent el que el nostre cor ens diu. Com va dir Pau Casals, la música és la manera divina d'explicar coses belles i poètiques al cor. I això és el que desitjo per tots els meus companys, que puguem seguir explicant coses boniques al cor de qui ens escolti. Volia fer menció també als nostres pares, que durant molts anys ens han acompanyat en aquest llarg camí i que ens seguiran acompanyant allà on el nostre cor ens porti. Gràcies per estar sempre al nostre costat. També volia mencionar els professors que hem vingut durant tots aquests anys, les ensenyances que ens han aportat i que han fet de nosaltres el que som ara mateix. Moltes gràcies.
menció molt especial a tots els meus companys. Els vull agrair per fer-me costat i fer-me créixer com a persona. Sempre recordaré aquest curs amb un gran somriure i us portaré sempre al cor. Desitjo que tots us vagi molt bé i que la música us acompanyi sempre. Us estimo! Es dona que és premi de matrícula de batxillerat i a més premi d'honor. Això té tants papers. Bé, cridem a Guida Miró. Alós. Nil Balcells. Elna Bosch. Abril Candelas. Adrián Chacín. Berta Colomer. Sergi García.
Daimar López. En aquest cas, també Daimar té el Premi d'Honor. Guglielmo Mamel. També, en aquest cas, Premi d'Honor Ricard Martí. També, Ricard Martí amb Premi d'Honor. Piano. Mar Martínez. Lluc Montmany. També Lluc Montmany, Premi d'Honor de violí. Gerard Moreno. També la Gerard Moreno, Premi d'Honor. Flauta. Emma Ortega. Ana Ripoll. Carla Rubio. Albert Segarell.
Zarco.